A partir de l'1 de gener de 2018, el preu dels serveis bàsics d'aigua, gas, electricitat i transport públic s'encareixen. L'Agència Catalana de l'Aigua ha aprovat un augment de la tarifa d'aigua d'un 11,8%, el que es traduirà en una despesa d'un euro extra al mes per família. Segons l'ACA, l'increment és conseqüència de l'aplicació de l'article 155, ja que el govern cessat tenia previst congelar la pujada a canvi de renunciar a una part del cànon. Pel que fa a l'energia, el rebut de la llum ha pujat per quart mes consecutiu. Durant els últims 6 mesos de 2017, la factura ha passat d'uns 72 euros de mitjana a gairebé 82. La tendència a l'alça xoca amb les declaracions del ministre d'Energia, Álvaro Nadal, que en una conferència aquest desembre davant empresaris catalans va augurar que el preu de l'electricitat pel 2018 seria inferior al d'enguany. Els consumidors de gas també hauran de fer front a un increment de preu del 6,2% de mitjana respecte a l'últim trimestre de 2017. El motiu és l'augment del preu del gas en els mercats internacionals. Els més afectats seran les persones amb menys recursos. Segons l'Aliança contra la Pobresa Energètica, si una família no pot pagar la factura, manté el subministrament, però el deute serà cada cop més gran. Pel que fa al transport públic, l'Autoritat del Transport Metropolità ha aprovat un increment de preu general del 2% després de 5 anys de contenció. Així, per exemple, la T10 de 3 zones per viatjar de Granollers fins a Barcelona costarà 27,40 euros, en lloc dels 26,75 que costa en l'actualitat. La T10 d'una zona s'enfila fins als 10,20 euros, mentre que el bitllet senzill d'una zona costarà 2,20 euros. Els únics títols que mantenen preus són la T-Jove, també la versió per a famílies monoparentals o nombroses, i la T-Més, bonificada per a persones aturades. Finalment, l'Institut Nacional d'Estadística calcula que durant el 2017 l'IPC haurà augmentat de mitjana un 1,2%, una xifra inferior a l'augment del salari mig i de les pensions. Aquestes últimes només pujaran un 0,25% amb l'arribada del 2018.